i benvinguts a un nou vídeo, o benvingudes i benvinguts al canal si no em coneixeu. Soc Miss Douglas i això és un moment especial perquè és un vídeo extra. Això no passa una vegada a l'any. Sense més dilació, tal com podeu veure en el vídeo, avui vaig ensenyar-vos així truquis que jo m'he ensenyat d'una manera molt ràpida de poder netejar els teus pinzells així a fondo, però a part també tips de maquillatge que aniran ahí inclosos, val? Que això vos vindrà. M'estic fent molt jo que no sé si em busque enemics o amics dins de la beauty community, val? Però bueno, això per un altre dia. Abans de començar amb el vídeo, sí que m'agradaria, com sempre, saludar als mecenes de l'aixeta que, a més, em demostren sobretot el seu suport i ho agraïsc moltíssim, i més en temps com ara, val? Que les coses estan un poc tot en l'aire. Així que moltes gràcies i hola a Pep Pastor, Liz Castro, Coreta, Miguel Mateu, Toni Story, Jordi Fuentes, a ma mare la mateixa que em va parir i em va criar, a Guillem Oñós i a Fernando Guillem. Moltes gràcies, de veritat, i als que vulgueu unir-se, vaig a l'enllaç si esteu al YouTube, si esteu a l'aixeta ja sabeu això de què va, però si esteu al YouTube vaig tenir un enllaç per anar-se'n a l'aixeta i podeu pegar ahí un vistazo, un garbeo, i comencem en el vídeo. Doncs bé, sobretot els mecenes, els supertrastos de l'aixeta, sabeu que últimament m'està pegant molt pel maquillatge, val? Aleshores, jo sempre recomano que una vegada al mes feu el que vaig aconsellar-vos ara, el que vaig ensenyar-vos ara, i si voleu fer-ho, perfecte. I si no, busqueu per internet, val? Si sou així un poquet hipocondríacs com jo, totes les bactèries, tota la merda que pot quedar-se en un pinzell brut de maquillatge. Aleshores, com jo em maquille d'uves a peres, i tampoc és que gaste sempre els mateixos pinzells, o sigui que tinc com dos, diguem, de cada cosa, així que vaig variant-los el primer que pille, pràcticament, val? Jo, en netejar-los una vegada al mes, inclús hi ha vegades que ho deixo més temps perquè no me maquille quasi res, com pot ser el cas d'ara, però sí que és veritat que ara ja feia més d'un mes que m'heu entès. Aleshores, vaig ensenyar-vos com netejar els vostres pinzells i utensilis de maquillatge, però sobretot a fer-ho d'una manera per a que vos duren més temps, perquè jo sempre ho diré, les coses són barates o cares depenent del que les utilitzes i el que et duren. Jo tinc un dels meus pinzells de maquillatge de pols, dels grans, dels més grandots així pufots, que trobo que me va valdre, o va ser un regal de ma mare, que van ser com 40 o 50 pavos, que això per a un pinzell me pareix a mi una puta exageració de l'hòstia, és de Real Techniques, que en tinc un parell d'eixa gamma, o no sé si 50 pavos o això va valdre 30 i 50 va valdre el pack de la resta, en fi, sé que uno sol va valdre 30 mínim, val? Això me pareix una exageració, però és un pinzell que a dia d'avui no sé si farà 4 o 5 anys que el tinc, i el tinc en perfectíssimes condicions. Sí que és veritat que el mànec es comença ja anar soltant un poquet del que és el material que tenia, però sí que és veritat que, ahí està. I després, a part d'això, els meus nous que tinc tindran com un any, una cosa així, i són de Cotools, que són productes vegans, i la veritat és que aquests també els tinc novíssims flamant i són super suaus. O sigui, jo tots els meus pinzells, la veritat és que no són de lo més barat que n'hi ha en el mercat, no són del pack de 5 euros del Primark, però són pinzells que sé que van a durar-me, i m'han durat els que n'hi ha, és que la majoria els que tinc de Real Techniques, això, 4 o 5 anys segurs. O sigui, i això és molt. I les beauty blenders que tinc són de la marca de Real Techniques també. Tinc una que està destrossadíssima, no sé si després en les imatges que vaig ensenyar-vos de quan està netejant-ho apareixerà, però és que les dos les tinc des de fa, jo què sé, fàcil 4 anys. Vale? O 3 o 4 anys, una cosa així. I una d'elles la tinc nova flamant perquè està gastant l'altra, que retiraré de si pronte. Vaig a guardar-me-la per coses més brutes, com a lo millor jugar en purpurina o coses així, val? Però de moment tinc l'altra que la tinc nova flamant. O sigui, les coses, si són bones, van a durar-te moltíssim. Ara, per a que notis que encara és realment, si les tractes bé, van a durar-te moltíssim més. Aleshores, una de les opcions que tenim per a netejar utensilis de maquillatge és o utilitzar un netejador de maquillatge, que teniu per exemple el de NYX, que és de lo més barat que hi ha en el mercat i és de lo més suau també a l'hora de tractar els pinzells. De NYX també tinc un parell de pinzells que estan molt bé. Tot i que aquest producte jo el gaste en pla d'un poquitiu que el dissolc en aigua, ara vos explico tot el procés, no patiu. I si de repente apareixen imatges, val, és perquè ho estava fent avui per la vespre, el que no m'han recordat de gravar-ho tot. I ara dic, hòstia, doncs ho hauria pogut gravar tot en el moment, però bueno, no passa res, vos ho explico. Aleshores, aquesta és una opció. Després, per a coses que no duren tantíssim, com pot ser una esponja de maquillatge, una beauty blender, que això vulguis que no, per molt que ho neteges mai vas a deixar-ho impolut, això la millor forma de netejar-ho és, o inclús els pinzells, alguna de vegada de tantes, no cal sempre en el producte exclusiu de pinzells, val? Si us sembla un poquet massa car, una xorrita de Fairy o algun rentaplats d'aquestos que siga bo, òbviament, i una xorrita d'oli d'oliva, i ho banyes, fas així com una massa per a embrutar-ho tot,
i ho estaques en aigua, val? Que es quede com en aquesta mescla de Fairy i oli d'oliva. Ai, el que fa l'oli d'oliva és que tot el que és la grassa del maquillatge, tota la bruta del maquillatge, que ho trenca i deixa que el sabó entre dins l'esponja per a netejar-ho bé. Jo les Beauty Blender sempre les faig així. També tens l'opció, tot i que això no sé el que puga desgastar l'esponja, perquè ho he gastat probablement les 3 últimes vegades que he netejat les Beauty Blenders i la veritat és que els treu una barbaritat de merda brutal. I és, una vegada tens així com el bol en l'aigüeta i tal, estacar-ho al micro 10-15 segons, o jo directament és que ho faig en aigua calenta, tant pels pinzells com per a les esponges, aleshores no té cal microones, val? Aleshores, per a les esponges jo el que faig és començo en les esponges, estira la xorrita d'oli d'oliva i de Fairy, ho deixo en el bol en aigua calenteta i ja em poso en els pinzells. Els pinzells, molt senzill, també els poso en el que remulla, val? Els poso tots en remulleta ahí, és que he tirat el pot del netejador per a que vegueu el netejador de NYX, val? Perquè me quedava un culiu i l'he gastat avui. Però jo normalment li tire una xorritaeta en plan de xutxuf, vale? Una xorritaeta de no res, vale? A part en tots els pots de netejador sempre te posa la quantitat que li has de tirar per a que no te n'empasses, òbviament, que això tampoc va a fer-li mal bé. I jo els deixo ahí un ratet en remulla i mentre vaig jugant en les Beauty Blenders, vaig apretant-les perquè xuplen, les repasso, les torno a estacar, li torno a tirar Fairy, de tot, pots fer de tot, això és una meravella. I molt important, tinc açò, que açò no sé si ho podeu veure bé, val? Però tu li pots estacar els ditets per ahí, val? I així té una part més granular i l'altra més a tires. Sabeu el que és de sobre, ho haureu vist per ahí, i si no, això ja vos dic, per Amazon, per qualsevol pàgina d'internet, és que per €1 tens un pack sencer, val? Inclús en vez d'això, n'hi ha uns que són com unes alfombretes que tenen així com tota la textura aquesta rugosa de silicona i és brutal perquè és molt més fàcil de gastar que això, però això és com més còmode perquè en el sentit de que és portàtil així en plan més xicotet i tu pots endur on et dona la gana i per les vegades que netegi els pinzells, però escolta, si he d'estar mitja hora a Xina en 30.000 pinzells, preferís que estar a Xina que no tindré tota una plataforma que després ja no sé on guardar-m'ho perquè la merda em minja. Aleshores, en el mateix bol en l'aigüeta, val, o li pots agarrar un altre bol en aigua tibieta, que jo també faig això, i en un altre bol en aigua tibieta li tires una xorrita de Fairy, per exemple, encara que estigues en el producte, això dona igual, val? I que estiga sobretot humidet, val? Perquè si no això és silicona, però que estiga humit millor. I en els pinzells, suaument, es comences a fer cercles, els pinzells més grans passar-los per la part esta més ampla a tires, i vas aixina, passant-los, aixina, els xicotets així a la part més rugoseta, millor i perfecte, per a que solten tota la merda que porten dins. Aleshores jo els faig un per un, es torna a deixar dins del bol i després ja es repasse, també neteja el mànec, perquè el mànec és una cosa que vulguis que no t'acabes de posar la base, agarres això, agarres l'altre, ho tens tot en un caixó desbaratat, que per cert també he ordinat el caixó, això anem a donar-li un shout-out primer que res, mireu com estava el caixó i mireu com s'ha quedat. Vull la meva medalleta o algo. Aleshores, una vegada m'ha acabat en això, ja tens tots els pinzells nets, els repasses en aigua tibieta, saps? I tu pots comprovar ahí la qualitat del pinzell en seguida, saps? Els meus pinzells no es cau ni un puto pèl. Això es queda ahí, però vamos, com si estiguera pegat en l'octite. Els repasses tots bé, òbviament, siguent mans delicaetes, per favor, no ens comencem a ir a estirar ni hòsties. Ho repasses tot bé, neteges el mànec, te'ls vas deixant, jo sempre em poso una toalla on vaig deixar el meu tot, i després ja seques els mànecs, molt important, i ara, tal com estareu veient en el vídeo, que espero que estiga veient-se ja, jo tinc un secador, per dir-ho d'alguna manera, és com un estenedor, que així teniu la caixeta de quan el vaig comprar, que a això literal tu busques per internet brush o makeup brush drying rack, val? I t'apareix. I no és me valdre €1, i això ho tinc des de fa mil·lennis, o sigui, això ho tinc des de la primera casa que jo vaig viure en Londres, o sigui, això ja fa més de 6 anys, per favor. I és la veritat que molt útil, i ara us diré per què. Per què? Perquè ahí pots penjar els pinzells cap per avall, per a que l'aigua caiga, però estan als finals dels pèls dels pinzells, i així no ens estaca aigua dins del mànec. Val? Perquè si passa això que passa, que un pinzell te pot costar 30 pavos, costar-te ahí la vida, que es quede aigua ahí dins i que el mànec es podrisca i envies a la puta merda el teu pinzell. Aleshores, cuidem bé les coses, saps que tens que invertir €1 més, gràcies per pitar, que has d'invertir €1 més en això per a poder enganxar-los cap per avall, perfecte, que tens una altra forma de posar-los cap per avall per a que l'aigua isca del pal, del mànec, i que no s'embruten ni hòsties per dins,
perfecte. Després, com podeu veure en el vídeo, jo també li estava posant unes fundetes de plàstic que també me les vaig comprar per internet. O sigui, per internet està tot. Em vaig comprar un pack etern, que encara hi ha algunes que no les he gastat en 6 anys. Algunes les he tirat ja perquè s'han desbocat, però la majoria les tinc com el primer dia perquè és una malla d'eixes que s'ha tornat a la mateixa forma. I això és més que res perquè els pinzells, quan estan secant-se, sobretot els que són més amplots, com el del pols de la cara o el del coloret i tal, que no perguen la forma, que no es facin així com molt overtouch. I així ajudes a mantindre la forma, els pèls no es queden així a la viruler i mantens la forma i la qualitat del teu pinzell. I la veritat és que això està molt bé. Després, les esponges, com suposa que hauríeu endevinat ja si havíeu netejat una Beauty Blender en la vostra vida abans, les escorres bé un parell de vegades i les deixes, saps? Que sequen, que no estiguin gotejant ni hòsties així i ja estan redis per utilitzar. Els pinzells normalment en menys d'un dia, val? O depenent de la ventilació que tingues, es sequen, val? Jo la veritat és que esta vegada m'ha donat compte que no havia tingut mai tants pinzells, la veritat, perquè hi ha alguns que, com no els he gastat en segles, doncs no els havia netejat des de feia molt de temps i és la primera vegada que els netejo tots alhora i m'ha quedat un poc curta d'espais en l'estenedor, però m'ha pogut apanyar bé. Aleshores, en el tema de la neteja ja ho tindríem i per acabar, que no sé el que porta ja ni gravat perquè, ai, Déu meu, estic veient ahí el comptador de lo que porta gravat i això que ha de ser que després editat tampoc n'hi ha tant de silenci. Però bé, una vegada ja hem passat la part de la neteja, tips ràpids que volia dir-vos perquè vos ve molt bé netejar els vostres utensilis de maquillatge és perquè les Beauty Blenders, per exemple, les espongetes per a difuminar i tal i per a fer que el maquillatge quede més com una segona pell, si està neta, val, va a treballar molt millor, val? Va a treballar molt millor, va a fer-se més esponjosa, més fàcil en la que treballar, l'altra vegada que m'ha explicat en això és prou senzill, val? I després, els pinzells, òbviament, està el mito de que per què vas a netejar-lo si gastes sempre el mateix pinzell per la mateixa cosa, si ja té producte, a més producte que tu li poses, doncs més producte tens en la cara, no sé si té sentit, perquè no se xuple producte, però ja vos dic, una cosa que he après ara que estic enganxada a la Beauty Community és que els pinzells, i això ja ho sabia de fa temps, però ara sí que m'he donat molt de compte perquè he fet les proves en alguns pinzells que tenia nets encara de l'última vegada i en alguns que no, i brutal. O sigui, moltes vegades, independentment del producte en el que estigues aplicant, o sigui, que estigues aplicant a la teva cara, el pinzell que estiga net, a brut, fa una diferència brutal, perquè un pinzell net està molt més flexible, que són les cerdes, els seus pèls, i també agafa molt més producte, respecta molt més el pigment de qualsevol producte a l'hora de posar-te ombres, a l'hora de posar-te el que siga. Un pinzell net va a treballar molt millor, igual que una Beauty Blender, que uno que està brut o que ja té producte en ell. Aleshores, si no sou de netejar els vostres pinzells, sé de gent que no ha netejat els seus pinzells i les seues coses de maquillatge en anys, netegeu-ho, feu la prova i així ne sentireu com es sent, valga la redundància, maquillar-se en els teus utensilis nets. Òbviament, quan els netegeu, no els gasteu fins que no estiguen secs, per l'amor de Déu. Jo el que sí que recomano, si es maquilleu tots els dies i no podeu esperar-se 1 o 2 dies sense maquillar-vos a que es sequen els utensilis de maquillatge, és que netegeu un parell, des que no pugueu viure sense gastar, i després netegeu la resta. Saps el que vull dir? Quan uns estiguen secs ja gasteu la resta. Tindré sempre, doncs, de les coses més bàsiques, com pot ser la pols de la cara i coses així, sempre 2 pinzells que pugues gastar, que si tens un no se cansa, que pugues gastar l'altre, val? M'heu entès. Així que res, moltes gràcies per haver-me acompanyat en este vídeo. Vos recordo, tal com he dit al principi, que per l'aixeta se me pot donar un suport i s'agraeix una barbaritat, així que si voleu passar-se, si esteu en YouTube teniu un enllaç baix a la descripció. I ja estaria, ho deixem fins al pròxim vídeo, que quan serà? N'hi haurà més vídeos extra? No crec. Ciao!